L'Ajuntament de l'Espluga ha començat aquesta setmana la construcció de la nova gossera municipal. L'equipament s'ubicarà en uns terrenys de l'Ajuntament pròxims a la Font Major i substituirà l'actual gossera que es troba en un lateral de la piscina municipal. El nou espai estarà format per tres gosseres i disposaran d'aigua i llum. Hi haurà tres gosseres, normalment no les utilitzem mai, alguna vegada n'hem utilitzat dos, en rares ocasions n'hem arribat a utilitzar tres, i per tant creiem que l'espai és més que suficient. És una zona on no hi haurà molèsties a veïns, queda suficientment a prop i suficientment apartada com perquè no doni molèsties i una zona força accessible per portar-hi els gossos i per venir-los a recollir. El consistori dona aquest pas d'entrada sense adquirir un lector de xips, però el govern local assegura que ho estudiaran en el cas de poder arribar a un acord amb el Col·legi de Veterinaris per accedir al cens. La construcció de la gossera es preveu que pugui acabar en unes 3 setmanes.